Biel Barceló ha descartat avui de matí al faristol d'Ivetra Ràdio un pacte de govern a dos entre Més i Podem al govern amb el PSI PSOE fora de l'executiu, perquè els socialistes ja han dit que ho rebutjarien. El cap de llista de Més vol un govern tripartit, però assegura que si això no és possible, serà l'assemblea de dimarts que ve la que decidirà si entren a governar en minoria amb els socialistes o no. Barceló creu també que es podria plantejar una presidència rotatòria a la comunitat autònoma com a solució. Ha criticat que el PSIP vulgui la presidència durant els 4 anys de legislatura i que estigui a les ordres de la direcció nacional del partit. I de fet, molts ho han reconegut, que en Pedro Sánchez ha enviat un missatge claríssim en el País Valencià i a les Illes Balears de que vol la xinxeta vermella damunt d'aquestes comunitats autònomes en el mapa, així de clar, i arribar a les generals amb aquestes xinxetes vermelles col·locades. I això és així, i a més, molts ho han reconegut. Els socialistes diuen que la seva primera opció és un govern a tres, però que no es plantegen renunciar a la presidència ni que sigui rotatòria. El Partit Socialista ho té clar. Si vol entrar i el vol liderar, doncs una vegada que sapiguem això, serà més fàcil també establir quina ha de ser aquesta estructura d'esgovern, inclosa la presidència, evidentment. La data més probable que manegen els partits per la Constitució del Parlament és dijous que ve, dia 18, però encara no ha estat confirmada pel govern en funcions. Avui cap vespre reprenen les negociacions del pacte en l'Ecotetxe com un dels temes principals damunt la taula.